ha de desfer la Junta Directiva del partit és muntar una gestora perquè tres dels cinc dirigents de la Junta Directiva tenien doble militància en Falange o Espanya 2000. Si busquem excandidats a Plataforma per Catalunya l'any 2011, que el 2015 es van passar a Ciutadans, en podem fer una llarguíssima llista. Llarguíssima. Per exemple, dos casos a l'Hospitalet de Llobregat. No? Però és que actualment Ciutadans té regidors que havien estat activistes de Plataforma per Catalunya. I no passa res. Quan es va saber això abans de les eleccions, van córrer a treure'ls de les llistes. Un cop hi ha les eleccions i agafen la cadira, d'allà no es mouen. Val? I us ho puc assegurar, perquè jo mateix he fet articles, no? Provant, dic, aviam aquest sí caurà, i no cau. No, no, un cop ja tenen la butaca, ja d'allà no els creiem. No? És a dir, l'extrema dreta de l'estat espanyol, per què és diferent dels altres països d'Europa? Perquè aquí pren formes diferents. Aquí, i el Xavier Casals, que és un dels especialistes més grans de l'extrema dreta, ho explica molt bé. No? Aquí patim del fenomen de la presència absent. És a dir, la capacitat de l'extrema dreta de, tot i ser absent a les institucions, ser present marcant l'agenda política a través de les pressions polítiques. No? És a dir, fa que els seus programes polítics acabin sent una realitat o acabin apareixent a través dels grans partits conservadors. I com a exemple, el que dèiem al principi, Vox. És l'exemple perfecte de presència absent. És un partit que no està present en les institucions, però que marca l'agenda política de tot un estat. No és l'únic factor que explica l'absència d'un partit d'extrema dreta a l'estat espanyol, no? També hi ha aquesta manca de reinventar-se políticament, no? D'agafar, no? Que un model d'èxit com és l'alemany, el francès o l'austríac pugui implantar-se bé aquí. És molt difícil. De fet, jo dubto moltíssim que si hi haguessin eleccions demà a l'estat espanyol, Vox, que tant ha fet per salvar la pàtria espanyola, entri les institucions. No entrarà. Hi ha Ciutadans que representa mil vegades millor el seu vot útil. Fixeu-vos què ha fet Ciutadans. Avançar el Partit Popular per la dreta. Però fins i tot avançar Vox per la dreta. L'aplicació de l'article 155 no és una proposta de Ciutadans, com molta gent pensa. Va ser una proposta de Vox que durant mesos, abans de l'octubre, es manifestaven a la subdelegació del govern de Barcelona militants de Vox cada dimecres a 6:45 de la tarda reclamant l'aplicació de l'article 155, quan no ho sabia ni el que va escriure la Constitució, que era l'article 155. I estaven allà. Arriba un moment que Ciutadans agafa aquesta proposta política, se la fa seva, i l'acaba aplicant al Partit Popular. Però qui en treu el rendiment polític és Ciutadans. Per tant, a l'estat espanyol no és que no hi hagi extrema dreta, és que la tenim pertot arreu. Està vaja, inflamada, per exemple, en un món com la judicatura, no? On fins fa poc teníem un senyor que era president del Tribunal Constitucional, el Pérez de los Cobos, germà del que va dirigir les operacions de la Guàrdia Civil durant l'1 d'octubre, no? El senyor Pérez de los Cobos, que es va donar de baixa al PP a partir del moment que el fan president del Constitucional, és conegut perquè de jove, quan estudiava a l'institut, no? Els anys de la transició, va estripar un exemplar de la Constitució espanyola, perquè era falangista, com el seu germà i com el seu pare. No? El germà de la Guàrdia Civil, el 23F del 81, es presenta vestit de falangista a un quartel de la Guàrdia Civil per anar a salvar Espanya. No? És a dir, aquesta gent són els que tenen davant, no? I a més són els que ens estan dient feixistes cada dia a la cara. No? Bé, com que és un quart, fa molta calor, jo sé vosaltres interior, jo aquí m'estic fregint. Passarem a les preguntes. El tema és molt gros, és molt llarg i se'n pot parlar durant hores. També us diré que aquest diumenge hi ha un 30 minuts que parla d'això, parla de l'extrema dreta, i jo us recomanaria que el miréssiu. Val? I ara sí que les preguntes, suposo que hi ha tot el tema aquest d'aquests grups que van traient llaços i tal, suposo que en voleu parlar, o sigui que si hi ha preguntes, doncs ara és el moment. Endavant. No hi ha una mà negra de l'Estat donant diners a Vox. No cal. No cal. Hi ha empresaris disposats a posar muntanyes de diners. És a dir, això no vol dir que l'extrema dreta en el seu moment fos finançada o cofinançada pels serveis secrets de l'Estat. Un d'aquests exemples és el que va passar durant la transició.
el famós PENS, Partit Espanyol Nacional Socialista, que la gent de més edat recordarà, que va cremar, per exemple, la llibreria Ballester de Barcelona, etc, etc. El PENS estava cofinançat pel CSET, pels serveis secrets franquistes. Els hi pagaven la propaganda i el local. I això està més que documentadíssim, no? Sí, és a dir, l'Estat ha finançat l'extrema dreta quan l'ha volgut utilitzar. I l'ha volgut utilitzar moltes vegades, però que actualment no els hi cal. No els hi fa falta. Salut! Una denúncia? De què? Bé, seguim. Què més? Hola, bona tarda. No creus que en part tot això de l'auge de l'extrema dreta no és culpa també de nosaltres els catalans, que volem ser més papistes que el papa, més demòcrates que ningú? I per exemple, el darrer episodi el tenim a TV3, la pregunta és freqüent, quan tornem a invitar per segona vegada aquell senyor, i la Laura Castell, la presentadora, quan aquell innombrable li diu que et volem tancar, volem tancar Catalunya Ràdio i TV3 i moltes coses més, i ella no li contesta, no sé, com autocensura o com de dir-li, no sé, escolta, jo aquí marxi, no sé, alguna cosa així, no? Però volem ser massa demòcrates, entre cometes, jo crec jo. I no sé, ens autocensurem o tenim por de dir-los fascistes, falangistes, tot això que he dit abans, tenim por de dir-los la cara, opinadors, com tu, escriptors, hi ha pocs que ho diguin, i vers polítics, doncs que es retreu una mica, estrem a dreta, però no, digue'ls el que sos, no sé. Bé, jo aquí crec que el problema és que, i això és un debat que hi ha amb el periodisme, jo quan vaig començar a fer manifestacions d'extrema dreta i ho faria a diaris, em deien, no, és que això és fer-los propaganda. A veure, una cosa és denunciar l'exhibició de simbologia nazifeixista, no?, que és el que jo feia, no?, quan anava el 12 d'octubre i deien, mireu, això està passant aquí a Muntanya Montjuïc amb un ajuntament socialista. Una cosa és això, l'altra cosa és posar una carxofa a un membre de l'extrema dreta perquè faci el seu discurs. Això sí que es corre el perill de que utilitzin els mitjans de comunicació com a altaveu polític. I això és un debat que moltes vegades es té en les files del periodisme. Per exemple, el primer cop que van portar l'Ortega Smith de Vox, jo crec que en part estava justificat. Per què? Perquè el debat anava sobre les denúncies i les querelles que estan judicialitzant el procés. Qui ha posat aquestes denúncies i aquestes querelles és Vox. Evidentment, jo crec que el debat no va tenir el format adequat al primer, el segon ja ni el vaig veure. El primer, per què? Doncs perquè va ser un debat amb el Carles Campuzano, jo crec que allà tocava un debat amb un advocat, i que parlessin de lleis. L'altre van allà a fer l'espeech polític. L'altre dia, pel que he vist algun tall, doncs van voler repartir l'experiència i va sortir el tiro per la culata. No és nou. Jo soc partidari que l'extrema dreta, els mitjans públics, no hi ha de tenir veu si no és per desmuntar-la. Un segon tres. Jo, això ho he dit a aquest senyor, estic completament d'acord. Inclús ho he deixat de veure, perquè me feia vergonya. Però vaig voler pensar sempre bé. I vaig pensar que es veien obligats, vaig pensar això, a tindre, diguem, doncs, una hora amb aquesta gent, per no dir un altre nom, perquè, esclar, hem de ser plurals. Llavors, en funció que hem de ser plurals, i això no es cansa de repetir-ho, ara només el nom, aquell que és tan alt, exacte, llavors, en funció d'això, jo vaig poder entendre, per no enfadar, en el que és això, no?, vaig poder entendre això. No, és a dir, si aquest partit estigués a les institucions, si jo que d'alguna manera des del Consell Audiovisual de Catalunya diria no, aquesta gent se'ls hi ha de donar veu, però és que no és el cas. Jo crec que en el seu moment es va valorar la possibilitat de donar veu política pel que fos, jo ja ni recordo quin era el tema, però clar, estem tot el dia amb arguments fatxes amunt de la taula, doncs clar, han d'aparèixer fatxes, però el problema és que aquest senyor no va allà a parlar. Ja n'hi ha d'altres, hi ha periodistes a OK Diario, que jo no sé què hi foten tampoc.
Jo trobo que és un error, això. I més quan aprofiten el micròfon per fer propaganda política, no per fer debat. Per allà hi ha una altra paraula. Has parlat de consignes petites, fàcilment digeribles, no?, per part de la ciutadania, que llencen certs partits polítics. Com ara som nantos els senyalats i som nantos els supremacistes i els feixistes. L'exemple de Canet de Mar de fa un parell de dies, no?, l'atac que van patir amb les creus, que van agredir gent. Agafant tot això que comentes, pot ser que el govern, l'estat espanyol o alguns partits s'estiguin emmirallant en el sistema propagandístic nazi de Goebbels per començar a treballar i aixafar-nos a nosaltres? Home, jo no crec que hi hagi un pla secret d'agafar, no?, totes les directrius que va marcar Goebbels i fer-les i aplicar-les. No, això és màrqueting de tota la vida. Goebbels tampoc s'ho va inventar. No? És a dir, allò d'una mentida repetida mil vegades acaba sent una veritat. Potser ho va escriure, però ja fa molts anys que funciona, no, això. És a dir, aquell problema és que fan això perquè poden fer-ho. Perquè el relat mediàtic no el controlem nosaltres. Aviam si en som conscients ja d'una santa vegada. Que poden anar 25 encaputxats vestits de paramilitar i en passamuntanyes a trencar cares i arrencar creus. I resulta que la televisió espanyola et diu que hi ha un enfrentamiento entre independentistes i persones que tomaven el sol. Amb dos collons. És a dir, per què? Perquè el relat mediàtic no el controlem nosaltres. El controla l'Estat. I el marca l'Estat. I aquí, afortunadament a Catalunya, tenim mitjans com TV3, que tindrà defectes, però sort en tenim de TV3 o de Catalunya Ràdio, o fins i tot de televisions i ràdios privades, que també fan molt bé la seva feina, bueno, també, no? És veritat, però és a dir, hi ha una gran diferència entre la gran majoria de mitjans que hi ha a l'Estat. Compreu El País, l'ABC, La Razón i El Mundo. Busqueu diferències. És que clar... No, però... No us poseu nerviosos. Bé. Busqueu diferències, no?, entre el relat que hi ha. N'hi ha molt poques. Aquí, afortunadament, hi ha pluralitat. Jo estic a favor de la pluralitat. Perquè considero que tots els mitjans haurien de ser plurals, especialment els públics. Una cosa és això, eh? L'altra cosa és portar feixistes a la ràdio pública. Jo cada cop que... Aquí només parla d'Ortega Smith, jo flipo que José María Fusté Fabra i Torrelles, ex cap de les joventuts de Força Nueva a Catalunya, tingui veu als mitjans públics catalans des de fot anys, a la ràdio i a la tele. Doncs això ha de ser vosaltres mateixos, tots, anar a fotre una queixa al Consell Audiovisual de Catalunya. Aquest senyor, si busquem articles, que jo en tinc un llibre seu, autoeditat per cert, i n'he deixat en alguns, contra els homosexuals, contra els catalans, contra els bascos, contra les dones que es volien divorciar, contra l'avortament. És un feixista de cap a peus. No? És a dir, una cosa... Però, és a dir, el que em refereixo és que el problema és que la pluralitat només l'exercim aquí. Què hem de fer? Deixar d'exercir-la? Jo crec que no. El que hem de fer és evidenciar que allà no hi ha pluralitat. Què més? Hauríem d'anar acabant, eh? Per aquí davant. Jo, malauradament, no puc anar a cobrir moltes manifestacions a Catalunya de forma normal. És a dir, aquest 27, em sembla que hi ha una manifestació que organitzen grups d'extrema dreta contra el racista de Quim Torra, eh? Fixeu-vos. Pot ser que jo aquest 27 estigui cobrint una manifestació d'extrema dreta a 2.000 quilòmetres d'aquí. Perquè aquí no hi puc anar. És a dir, la realitat és aquesta, que jo com a futbolista fa més de 4 anys i mig que no puc fer la meva feina amb normalitat. És el que hi ha. No? Quan Inés Arrimadas diu ja sabemos lo que pasa en Catalunya, no? Doncs mira, sí que ho sabem. Jo mateix vaig fer un informe que vaig publicar el mes de gener a l'anuarimedia.cat i que de fet ahir mateix em va sortir la traducció en anglès i en castellà, per qui la vulgui. Podeu buscar en nom d'Espanya, media.cat, Jordi Borràs, a Google, ho trobareu ràpidament, un informe on detallava i contestava 139 incidents violents per part de militants espanyolistes contra independentistes o partidaris del partit. Pallisses, gent tirotejada amb escopetes de balins,
coaccions, amenaces, 139 incidents. És una mostra, eh? Jo calculo que des del setembre fins a l'actualitat estem parlant de centenars d'incidents. Centenars. De fet, en tenim pràcticament cada dia. Això és una realitat. És una realitat. A mi em passen coses, però és que a molta gent li passen coses. A moltíssima gent. I hi ha por. La gent té por d'anar amb bolinyes groc al carrer. Hem arribat a aquests nivells. I hem arribat als nivells en què et surten 20 energúmens a trencar cares a Canet de Mar i resulta que el debat és si es poden plantar creus a la platja. No, no, el debat no és aquest. El debat és que hi ha gent que en nom d'Espanya va a rebentar cares a una altra gent que pensa diferent. Aquest és el debat. No deixem que ens estiguin al debat. Això també és molt important. És molt important. Bé, potser hauríem d'anar acabant. Hi ha una pregunta per aquí, l'última. No, només voldria preguntar, ja que tens més informació, quanta gent d'extrema dreta tenim a Catalunya? No. No ho sabem. Però no molts. És que, és a dir, jo crec que hi ha un problema, no? Moltes vegades pensem, no?, en gent d'extrema dreta. La gent de la meva generació, l'imaginari col·lectiu és un cap rapat amb la bomber, no?, les botes. Els que són una mica més grans pensen en el de la camisa blava, els guants de pell, la gomina i la pinta, no? És a dir, tot això ja està mort, és anecdòtic. Avui en dia, si vas a una manifestació d'extrema dreta, per exemple, a Alemanya, et trobes un fenomen nou que s'anomena Nipster. Nipster. Nazi hipster. No, no rieu. És a dir, l'estètica no té res a veure amb els caps rapats de fa 25 anys. Absolutament res a veure. En l'actualitat, si vas a una manifestació d'extrema dreta, detectaràs estètiques molt variades. Per tant, amb això què et vull dir? Que no és fàcil detectar quin número de militants té l'extrema dreta o d'activistes. És que jo anava per això. Com ens podem defensar? Quin seria el consell? Amb les idees. No, no, amb atacs com els de la guerra. Ah, amb això, jo crec que és bàsic, bàsic, eh? Denunciar política i mediàticament el tema. I no ser dissident? A veure, davant d'un enfrontament... Amb... No, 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 no t'estic... Quan no va sortir un que va anar, portava la cuna estelada, que era, més o menys com jo, i portava una estelada cap a les creus. Sí, sí, aquest és el del famós camió del 155. No, jo crec que amb això, és a dir, és molt més bàsic, eh? Una cosa tan simple com aquesta que enfrontar-t'hi físicament. Per què? Perquè no saps com reaccionarà aquesta gent. Tu no saps si porta una navalla, o porta una pistola, o porta un garrot. Val? És a dir, el que és imprescindible, i moltes vegades no s'està fent, denunciar-ho mediàticament o judicialment. Quan jo vaig fer aquell informe, em vaig trobar que molta de la gent que, amb qui parlava ni tan sols havia explicat el que li havia passat perquè tenia por o perquè sentia vergonya, perquè de la humiliació que havia patit no s'atrevia ni a dir-ho als pares o als fills o als amics. Val? És a dir, el que hem de fer quan hi ha un cas com aquest és trucar al Diari de Tarragona, trucar a la Barcelona... Perquè si tu passes una informació a un periodista i no la publica, llavors tu li pots dir, tu et vas negar a publicar això, eh? Us ho he dit expressament. Si trucar a la premsa, a tota la premsa, i dir-los, no? Com a CDR, suposo que deu tenir, no?, algú que fa premsa, no? Doncs fa un comunicat. Com que no hi ha, malauradament, cap entitat antifeixista que es dediqui a fer aquesta feina, en fan d'altres, i moltes de les quals jo no entenc, però aquesta no la fan, perquè encara és hora que alguna entitat antifeixista faci una gran manifestació a on sigui en contra d'aquestes agressions, encara és hora que això passi, doncs algú l'ha de fer, no?, aquesta feina. Doncs s'ha de fer, s'ha d'anunciar mediàticament i penalment també. S'ha d'anar a Mossos, a la Guàrdia Urbana, a on sigui a denunciar-ho. Encara que no serveixi per res. I us ho dic jo, que tinc una dotzena de processos judicials oberts. Perquè si això no es denuncia, no existeix. I si no existeix, la pilota cada cop es fa més grossa. Val? I arribarà un moment que ni portarem el llaç groc. Val? De la por que tindrem. S'ha de denunciar. A tots els nivells. Jo crec que aquesta és la millor defensa que hi ha. Bé,
Ara si tanquem, si el... jo he portat dos llibres, que avui no n'he parlat, porto la Desmuntant Societat Civil Catalana, que ara ha sortit la quarta edició, i porto el Plus Ultra, una crònica gràfica de l'espanyolisme a Catalunya. Ara a les 8, a la Cambra de Comerç, presentem El dies que duraran anys, que allà podeu trobar aquest llibre, aquí no el tinc, el nou, eh? És a dir, que si algú em vol comprar, doncs aquí em trobarà. Gràcies.